Senyor president de la Generalitat, quines són les reformes profundes que vostè vol dur a terme per reduir l'actual taxa d'atur? Sí, senyora Sánchez Camacho, les que vam comentar fa exactament, si no recordo malament, 3-4 dies en aquest mateix Parlament, vam tenir una llarguíssima sessió en aquest sentit, ens vàrem posar d'acord, a més amb el seu grup, concretament amb el Partit Popular, per continuar tota una sèrie de polítiques de lluita contra l'atur i de creació d'ocupació, són les que mantindrem, n'havíem parlat abans de l'estiu, n'hem tornat a parlar ara, tenim en aquest sentit un full de ruta comú que nosaltres intentarem complir fins a l'últim moment. Honorable president, les dades d'atur són unes dades esgarrifoses i preocupants per Catalunya, pel país i per la resta d'Espanya. S'ha dit per altres intervencions, però crec que avui la gravetat de la situació cal reiterar-ho. Estem amb una xifra de 600.000 aturats, una de les pitjors xifres en més de 15 anys que estem patint a Catalunya. Aquesta situació és inacceptable, és indigna i, per tant, insostenible. Vostè diu, s'estan prenent mesures, hi ha crèdits i avals de més de 2.000 milions o no s'han pogut prendre decisions en la formació professional per culpa d'Europa. No faci com la incompetència del govern Zapatero, que davant la situació de deriva d'aquest govern i la incapacitat de crear ocupació vol fer responsables a les comunitats autònomes, vostè no faci també responsable a Europa del que no fa i del que no gestiona a partir d'ara. Li demano, senyor president, que actuï, que aquest full de ruta el segueixi, el compleixi. Li recordo que aquest debat de política general vostè ha demostrat i li ha demostrat al seu govern que està en debilitat, que vostè, la geometria variable, li demostra que té un govern feble i que té un govern fràgil. Els consensos, senyor president, són d'anada i de tornada. Els consensos no tenen xec en blanc. I vull dir-li, senyor president, que l'eix fonamental per crear ocupació és que vostè, abans de final d'any, compleixi el pla que ha subscrit amb el govern. Aprovi, a més de les lleis òmnibus, una llei d'emprenedoria, una llei per reformar el Servei d'Ocupació de Catalunya i una llei per reformar la formació professional. Vostè reclama una sèrie de coses que ja s'estan fent. Per exemple, la reforma que vostè diu del Servei d'Ocupació de Catalunya està en marxa. Hem denunciat un conveni amb l'Estat a través del qual hi havia 500 persones del Servei d'Ocupació de Catalunya que es dedicaven a polítiques que se'n diuen passives, és a dir, a concedir els subsidis d'atur. I aquestes persones, una vegada han denunciat aquest conveni, 500 es podran destinar a polítiques actives que són les que vostè justament reclama. El tema de la formació professional també està en marxa. Des de fa 7 mesos ja hi ha uns acords de govern que són operatius i que estan cada dia funcionant, a través del qual anirem en aquesta legislatura a un sistema com l'alemany, que se'n diu dual, on la gent que faci formació professional a l'aula, a més, anirà a treballar a les empreses, que em sembla que també és el model que vostès defensen. I, efectivament, vàrem pactar una llei de l'emprenedoria, espero que vostès la vulguin fer bé, i com que l'hem de fer bé, i l'hem pactada fa relativament poc, vostès suposo que volen que portem aquí un projecte de llei amb cara i ulls. Deixi'm dir-li també una cosa, que no tot han de ser projectes de llei. Hi ha moltes coses que fa el govern que no han de passar per aquest Parlament i que no han de tenir estrictament el marc legislatiu.